Estan veient a les seues imatges turistes i més turistes a la platja de Gandia. I és que estem en una de les platges que és una de les principals destinacions turístiques de tot l'estat espanyol, no sols de la comunitat valenciana. Nosaltres ens trobem a l'hotel RH Bairén, de primeríssima línia de la platja de Gandia. Molt bona vesprada, és el test de magazín a Teresa Fort. I anem a parlar-los precisament de turisme, però de turisme intel·ligent. Això què és, diran vostès? Doncs bé, té molt a veure amb això, amb el mòbil i amb dispositius informàtics, perquè es tracta de que la gent que vol vindre a la platja de Gandia, per exemple, o a la resta de platges de la nostra comarca, puga saber des del mateix moment que es planteja vindre ací, des de sa casa, puga accedir a aplicacions, programes i tindre tota la informació que es puguin imaginar sobre aquesta destinació turística. Per això parlem avui al magazín de Teresa Fort de turisme intel·ligent. I estem preparats per a parlar-los, els ho comentàvem fa uns minuts, de turisme intel·ligent. Una qüestió que té molt a veure amb això, amb el mòbil, del qual no es despeguem per a res, sobretot per a treballar. I clar, tractant-se de turisme en una zona tan turística com la nostra, que és una de les principals destinacions turístiques de tot l'estat espanyol, pues hem de parlar d'aquest caràcter intel·ligent del turisme. Però clar, molts de vostès diran, quan parlem de turisme intel·ligent, a què ens referim realment? Que el turista que ve ací a les nostres platges té un nivell d'estudi superior? No, no té res a veure amb això. Parlem de l'aplicació de les noves tecnologies en tota la gestió, en tot el treball que té a veure amb el turisme. I tot això naix, com no podia ser d'altra manera, de l'àmbit universitari, del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Per això, amb nosaltres, alguns dels màxims responsables del fet que ara nosaltres i molta gent estiga parlant de turisme intel·ligent ací a la nostra comarca. Ens acompanya Eva Mestre, que és la responsable directora del grau en turisme de la Universitat Politècnica de València, del campus de Gandia, i directora de les jornades Turisme Intel·ligent. Hola, Eva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també s'acompanya el director del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, Jesús Salvat. Jesús, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comentava jo ara mateixa. Ens apropem a unes jornades sobre turisme intel·ligent que tindran lloc els pròxims dies 26 i 27 d'este mes de setembre. Però a veure, Eva, com a màxima experta en turisme, des que estem ací, per lo menos, què és això de turisme intel·ligent? Que ho entenguem tots. Molt bé, com molt bé acabes d'explicar, el que és intel·ligent no és la persona que es visita o la persona que rep, la persona que es visita. El que intentem és transformar les destinacions turístiques de manera que les anomenem intel·ligents. Això vol dir que estem en un procés en què la tecnologia d'alguna manera s'apropia del món i aleshores nosaltres volem veure com aquesta tecnologia pot estar al servei del que nosaltres necessitem i no de l'altra manera. Per això parlem de turisme intel·ligent. Clar, i tot això sorgís des del campus de Gandia, de la Universitat Politècnica de València, que té aquests estudis al voltant del turisme. Correcte. I d'altres, no turisme pròpiament, però que són altres disciplines que estan molt relacionades amb el sector, l'activitat turística. Per tant, una aposta forta des del campus de Gandia, no, Jesús? Clar, és que quan estàs parlant de turisme intel·ligent estàs parlant d'una transformació, d'una destinació que és tradicional turísticament a una destinació tecnològica. El tema de destinació turística intel·ligent, que a més és el lema de la Consell Mundial de Turisme d'aquest any, que és turisme i transformació digital, perquè és una cosa imparable a nivell mundial, que no se puja al vaixell i se queda darrere. Estem parlant d'una cosa que necessita de coneixement turístic, però de molta fondària, però a més de coneixements tecnològics. Gent que parli de telecomunicacions, de tecnologies interactives, que parli de la responsabilitat sostenible de la destinació des del punt de vista mediambiental. O sigui, fa falta conèixer i parlar de moltes dinàmiques transversals com les que tenim en el campus.
I això, des de quan està treballant-se de forma interna en el campus de Gandia al voltant d'aquesta tecnologia, l'últimíssima tecnologia aplicada a tota l'activitat turística? El recorregut de les jornades és molt llarg. Inicialment vam pensar fer un acte al voltant del Dia Mundial del Turisme, com estava dient Jesús, que enguany és al voltant de la digitalització i aprofitar les nostres sinergies, perquè nosaltres tenim allí tot, no? Digitalització, turisme i tecnologia de programació. Sí. Però al llarg del recorregut ens hem anat creixent i hem anat sent cada vegada un poc més ambiciosos. Va coincidir juntament amb que es va atorgar al campus, per part de Turisme de la Comunitat Valenciana, un projecte específicament sobre aquesta qüestió. I vam pensar aprofitar les jornades per a també donar a conèixer aquest projecte i els descobriments d'aquest projecte. És un projecte que té un investigador principal en el nostre campus, que és José Peregrí, i aleshores vam pensar que també era una manera d'oferir-li difusió a les últimes investigacions que estan fent-se en aquesta qüestió. I aleshores, com dic, va néixer d'una manera, portem més d'un any treballant en aquesta qüestió i ha anat incorporant altres factors dels que pensàvem inicialment, que només anava dirigit d'alguna manera als empresaris del sector, a l'alumnat i al propi campus. Però ara hem pujat un escaló, diríem. No? Sí. Entrarem al detall del que és aquestes jornades, que repetim, tindran lloc els pròxims dies 26 i 27, per veure quines persones són les que participaran, quin és el programa que està organitzat. Però, clar, estem parlant de la comarca de les Afores, i tenim unes platges meravelloses. Així, per exemple, estem en l'hotel RH Bairén, en primeríssima línia de la platja. Tenim així unes vistes meravelloses del que és la potencialitat de la platja de Gandia. I les altres platges veïnes de la resta de la comarca de la Safor, cap a dalt i cap a baix. Però clar, així estem preparats per aplicar tot el que comporta ser una destinació turística intel·ligent? A veure, estem preparats. De fet, Gandia, junt a Benidorm i Benicàssim, són els projectes pilotos de l'Agència Valenciana de Turisme. Nosaltres, com l'Agència Valenciana de Turisme, confia en el campus de Gandia i en ara mateixa, crec que són 15 investigadors dins del projecte, cada un de son país a mar, o sigui, el meu de l'acústica, parlant del soroll, anem a instal·lar sensors per detectar coses al voltant del soroll, però n'hi ha filòlegs, n'hi ha sociòlegs, n'hi ha especialistes directament en dinàmiques turístiques, n'hi ha industrials, n'hi ha electrònics, hi ha molta gent en un projecte ambiciós per convertir un projecte pilot en la platja de Gandia i en altres platges més també, clar, en un lloc que sigui realment una destinació turística intel·ligent. Això ja va avant, de fet, en les jornades anem a parlar d'aquest tema. I també s'enjunta en que, com tot va en la línia de la destinació turística intel·ligent, doncs n'hi ha una càtedra de Gandia Turisme Intel·ligent que aposta per això, perquè sap perfectament que o puges al carro o te quedes darrere. I també doncs, hi ha molta gent en tema turístic en el campus que està treballant en sinergies combinades entre turisme i la part tecnològica. Clar, realment ahí està el repte. Ahí està el repte que siguem capaços d'agarrar i de pujar-nos a aquest tren de la tecnologia, perquè així les platges, com tu dius, són meravelloses, però el turisme està canviant i el sector està canviant d'una manera vertiginosa i realment ara és el moment de començar a fer aquests canvis cap al futur. Clar, perquè tots pensaven que clar, perquè jo al principi he mostrat el mòbil, parlem de mòbils, de portàtils, de tablets, es tracta això de que el turista, quan ve en aquest tipus d'instruments, de ferramentes, de contacte, de connexió, disposa de totes les característiques que faciliten el poder accedir a informació, el poder contactar en certs sectors que estan relacionats amb el turisme. És a dir, el turista sí que està preparat per aprofitar totes aquestes facilitats, no?, en les quals esteu treballant vosaltres com a destinació. A veure, si és tan fàcil com el següent. Tu el que vols és entraràs en el teu mòbil, no? Jo vull veure, per exemple, la platja de Gandia si al voltant on estem, i aniria al mòbil, entraria i buscaria a veure quines imatges, sobretot les més boniques, no? Entrar en un 360 graus i miraria l'entorn, no? A veure
com està. I m'agradaria mirar la temperatura, a veure si la temperatura està bé, si fa massa aire, si puc veure el color de la bandera, perquè potser vull anar a la platja i m'interessa en aquest moment planificar-me què és el que tinc que portar en la platja de xiquets, si m'aporta el cortavientos o no. Després també pues, intentar veure d'alguna manera si n'hi ha molta gent, si no hi ha molta gent, la capacitat de càrrega de destinació, tot això es pot fer directament en sensors que han d'instal·lar en el pla piloto. Però a més, aquest sensor te dirà qui està connectant-se, qui s'ha connectat de nivell remoto i que després qui ha anat a aquest puesto a la platja. Tu pots saber realment si està funcionant les dinàmiques de promocionar el destino turístic, que també és molt important. I llavors, per què d'alguna manera aquesta persona sí que ha anat i altra persona no ha anat? I altres indicadors, o sigui, de l'anàlisi de dades tu pots veure si n'hi ha molta gent en un moment determinat, si ha passat algun evento con una puja de soroll que pugui ser algo que tu pugues utilitzar per avisar a una persona que va ser per ahí perquè està, pot ser que estigui passant algo. O detectors associats a l'ultravioleta, per si tens que ficar-te un factor 50 o un factor 30. Tot això es pot fer en la col·locació només de sensors intel·ligents dins del projecte pilot. Vamos, qüestions pràctiques, absolutament. Sí, però també de planificació, perquè tu, jo crec que avui en dia ningú se'n va de viatge sense abans entrar a internet, entrar en els foros, mirar, esquadrinyar, a veure què han opinat, què no opinen i com no. I tota aquesta informació que està en el ciberespai és el que anomenem Big Data, no? I això, les pròpies empreses poden aprofitar-lo per al seu propi benefici i veure d'on, exactament, quins són els orígens de les persones que visiten, quant de temps es queden, quines coses els han agradat i quines no. Però fins i tot n'hi ha coses de gamificació, que és doncs, localitzar coses o fer geocaching, no sé, coses específiques que ajuden també dins de la pròpia destinació a, doncs, assoma't a este mirador i dis-me què veus o com està la temperatura, t'ha agradat, no t'ha agradat, i interactuar amb altres turistes. És que les possibilitats es multipliquen, sí, s'escampen, sí, i s'amplien sí, fins a l'infinit, podem, sí, dir. A més, tot això, no sé si espera bé, evidentment, però clar, estic pensant jo ara, tota la informació que genera tota aquesta activitat, tots aquests recursos, genera una quantitat d'informació, que això suposa una base de dades tan ampla, de la qual es pot fer ús des del punt de vista turístic, des del punt de vista polític. Vamos, que ahí es una base de dades... Efectivament, empresarial, efectivament. Estàs parlant del Big Data, o sigui, ese és el món en el que estem. Sí. O sigui, ha canviat la manera de tot. O sigui, jo no puc dir, en el meu xiquet està mirant un youtuber per internet i mirant com es juga un joc però en un youtuber. O sigui, és que això, i és imparable, és molt complicat controlar la manera... Han canviat la manera d'accedir a la informació, han canviat la manera de fer les coses, a canviar la manera d'anar a un destino. Jo no vaig a cada puesto sense mirar primer què és el que hi ha, de quina manera n'hi ha, i com diu Eva, tot és comentari, a veure. Sí. I en cada filtre és comentari, és possible que alguna persona que de manera reiterada va fent els comentaris, perquè potser és el mateix establiment que està ficant. Sí. Sí. O sea, sí. Faig una espècie de filtrar previ per assegurar-me de sí, tot clar, això. És imparable, estem funcionant d'aquesta manera. Clar, suposo que sí, aquestes jornades, que ara ja la segona pregunta serà aquesta, anem al contingut, ahir teniu, i s'ha demostrat ja en aquesta presentació d'aquestes jornades, el total suport i recolzament i la implicació de la part política i de la part institucional i de la part empresarial. Estarem vosaltres perquè els interessa, no? Estan ahí participant. Efectivament. Nosaltres, com m'ha explicat abans Jesús, tenim el campus designat una càtedra en l'Ajuntament de Gandia, també estem treballant amb l'Agència Valenciana de Turisme, que és un altre nivell d'administració, que ara es diu Turisme de la Comunitat Valenciana, però també està convidada a participar a les jornades la Mancomunitat de la Safor, i també ens han confirmat que vindrà la diputada de Turisme en la Diputació de València. Sí, Pilar Moncho. Aleshores, d'alguna manera, almenys al nivell de País Valencià, estan representats tots els nivells d'administració que han mostrat interès un poc en el desenvolupament de la jornada. Clar, perquè això millora el seu producte turístic, que és el que venen, clar, evidentment. I clar, esa millora no podria ser, com deia al principi, d'un altre espai que no és l'àmbit turístic, que és on es treballa, s'investiga de valent per a millorar sectors com és el turístic.
continguts, 26 i 27. Suposo que ahir hi haurà varietat en quant a contingut i coneixements que es posaran damunt la taula, no? Sí. Comenteu-me sí, si voleu veritat, entre, sí. entre els dos. N'hi ha una part que Eva controla més el tema. jo sí que puc dir que n'hi ha una part que es parla directament del projecte, que és l'Agència Valencià de Turisme, i parlarem de l'estat en el que s'encontra les instal·lacions de sensors piloto i de tot el que es pensa fer o el que està fent-se ja en el tema del projecte. Així que puc parlar. Ahí, a més, pues Eva té més informació sí, de la programació. Està estructurat com una jornada científica tradicional, però els continguts són un poc diferents, de manera que hi ha ponències per a tot el món, generals, que presentarem el projecte, i també vindrà Francisco Juan i David Giner d'Invatur a parlar-nos un poc de lo que és l'oficina d'assistència tècnica. I després tenim organitzades al llarg del dia 26 i 27 diverses taules rodones sobre temes molt específics als que estan convidant doncs experts de la matèria. Per exemple, el dia 26, vaig a llegir-ho si m'ho permeteu, parlarem d'innovació en la gestió de destinacions turístiques intel·ligents. És una taula redona que coordina Carlos Marco de l'Ajuntament de Gandia i venen convidats doncs, persones com Manuel Bas, Enrique Lancis, Miguel Ángel Catalán o Celia Romero, són les persones que venen convidades, cada uno a presentar la seva pròpia experiència i la seva pròpia visió d'esta qüestió. I la segona taula rodona serà aquest mateix dia per la vesprada, està organitzada al voltant del revenue management, que és la gestió dels ingressos de les empreses, una nova manera de gestionar els ingressos. I per això està convidat el director de l'hotel Pairen, ací on estem, que és una persona que sempre està disposta a col·laborar amb nosaltres, José Navarro, de Bis Hotels, Cristian Tamariz, que ve a representar Balearia, i Ainhoa Climent, que ve de Casual Hoteles. Aquesta és la segona taula rodona que tenim el primer dia per la vesprada, i després l'última taula rodona és en el tercer dia, i aquest tercer dia parlarem de les tecnologies aplicades. Hi ha el que és específic de tecnologies aplicades. I aquesta taula rodona la modera Joan Carles Cambrils. He oblidat dir que la segona taula rodona la modera Bernat Roig. Els dos són professors al campus i els dos són persones que tenen un coneixement molt específic sobre aquestes qüestions. Però a banda de les taules rodones hem organitzat 5 tallers molt específics i cada participant s'inscriurà en el taller que més li interessa. N'hi ha de geolocalització, n'hi ha d'imatges 360 graus, n'hi ha de design thinking i n'hi ha també, a banda d'això, que estic allargant-me molt, No, perfecte, perquè volem conèixer el detall que hi haurà. Els tallers seran durant el primer dia i cada persona doncs, són en paral·lel, aleshores cada persona podrà assistir a un dels tallers. Però a banda volem també donar un espai per a la gent jove que està pensant coses que nosaltres ni encara ens podem imaginar. I aleshores hem deixat un espai per a que vinguin les startups relacionades amb el món de turisme, que algunes d'elles estan directament relacionades amb la Universitat Politècnica i unes altres venen de fora, per a que vinguin i ens expliquen les seues idees. A veure què és el que ells ja estan pensant que nosaltres encara no comprenem, perquè som una altra generació. Sí, no? Clar, serà un fòrum d'intercanvi de coneixements i d'experiències perfecte, que d'ahí pot sorgir una combinació perfecta. Clar, per avançar. Jo crec que, bueno, per el que està contant Eva, que realment dir que són científiques, sí, són científiques, però està involucrat el món empresarial, està involucrat els estudiants, els professionals. N'hi ha que tindre en compte que són jornades que estan obertes a tot el món, gratuïtes, i que és una manera de que la gent pugui ficar-se el dia de algo que és imparable. En el pla estratègic de la Comunitat Valenciana està la transformació del destinació tradicional a destinació intel·ligent. Forma part de l'estratègia de la Comunitat Valenciana. És algo que és imparable i que pues, el dia 27, en el campus de Gandia, sent la seu oficial pràcticament de la Comunitat Valenciana al voltant d'aquest dia de turisme i transformació digital. Sí. N'hi ha que aprofitar la gent que puga i que tingui interès en el tema turístic o en el tema digital associat al turisme, hauria d'inscriure-se ja i pensar que anem a parlar i que li oferim així en casa un munt d'informació i de coneixement que d'altra manera hauria de buscar-se-lo pues, d'una manera molt més complicada. Sí, clar. Això és una,
jornades que cal aprofitar. Bueno, aquesta inscripció està oberta en la web jornadesturisme.webs.upv.es. Ahí està la inscripció. Ho posarem sobre impresa en pantalla perquè la gent que estigui interessada en assistir a aquestes jornades que tenen lloc en el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València els dies pròxims 26 i 27. Estem parlant del campus. Per cert, que el campus està a punt de, no sé si a punt o que encara resta unes setmanes per a que arranqui també un projecte important com és, no té res a veure, és un punt i a banda d'aquesta xerrada, la Universitat Sènior. Sí, la Universitat Sènior ja té la prescripció oberta. El primer grup ja va començar el curs passat en la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Hem d'agrair a Manco que ens va acollir i a més és un projecte comarcal. Pensem que hem de... Pues, si els nostres pares no van poder estudiar i nosaltres sí, pues ara li tornem als pares i als abuelos aquest don que ens van donar muntant la Sènior i oferint assignatures i oferint activitats que ells no van poder gaudir en el seu moment. I ara, este mes i hasta el 22-23 d'octubre està oberta la matrícula a un preu, crec que molt assequible en comparació amb moltes ofertes que n'hi ha, d'un curs que està des de, pues, crec que és el 24 d'octubre fins a final de maig. Que pots visitar Borja, pots passar per les alqueries, parlar de música, parlar de llibres, parlar de cine. Hi ha moltes iniciatives interessants dins de la nostra Sènior. La web és la de gandia.upv.es? Per a... Directament en la nostra web de Gandia està l'enllaç que te porta directament a la Sènior, a la matrícula. A més, dimarts i dijous també tenim persones en la Manco que ajuden a la gent que vulgui a fer la prescripció. Perfecte, Universitat Sènior. I ja per posar el punt final a aquesta xerradeta, Eva Jesús, parlem d'aquestes jornades, un exemple perfecte per allò de la iniciativa público-privada per atraure el màxim rèdit a l'activitat turística, no?, en aquestes jornades. Sí, efectivament. És una manera de posar en comú, d'oferir un lloc de comunicació entre la universitat, els empresaris i els estudiants. La nostra idea és empresaris, professionals, tot el que forma el sector del turisme, de manera que els estudis no es queden en els calaixos, els empresaris no vagin fent el que poden i els estudiants doncs, tinguin la possibilitat de conèixer el que és realment el sector. I pensem que és realment una bona idea de que tot el món es trobe i sàpiga on tingui un lloc on intercanviar idees i opinions. Les classes ja estan en marxa, no? En la universitat, aquests dies de jornada ja estaran en marxa. Les classes des del dia 3 de setembre. La Politécnica de València és primerenca en tot. Sí. O sigui, és començar i el primer dia, a primera hora, a les 8:30 estaven els primers alumnes citats per començar les jornades d'acollida. Que este any tenim, pues, calcule que quasi un 12% d'alumnes estrangers. O sea, en el nostre campus de Gandia també és un atractiu per alumnes estrangers que venen així a estudiar a postres, a passar tot l'any. Sí, més o menys estarà per el 12%. Part important, crec que un 30% que està en turisme, però de tot el món. Tenen xinesos, d'Europa, d'Amèrica, de la part nord d'Àfrica, o sigui, tot el món està representat ara mateix el campus de Gandia en aquest 12% que calcula més o menys en la matrícula que van voler ir repassant els números. Tot un referent universitari en este, ho deia perquè els estudiants de les diferents disciplines estaran pues, encantats en el desenvolupament d'aquestes jornades dels pròxims dies 26 i 27. Eva Mestre, com a directora de les jornades Turisme Intel·ligent i del grau de turisme del campus de Gandia, Jesús Salva, com a director, el màxim responsable per a bé i per a mal del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Moltes gràcies per acompanyar-nos així al magazín de Telesafor i segurament que tornarem a parlar alguna que altra vegada més del turisme intel·ligent. Fes una pròxima. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Sí, moltíssimes gràcies. Podem parlar de turisme intel·ligent i de més coses. El campus de Gandia ja se veu que està obert a tot el món. Dona per a molt. Ara han fet una referència ràpida a la Universitat Sènior, però queda pendent una xerradeta per entrar més en matèria sobre aquesta oferta formativa. Molt bé, gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. Volíem parlar de turisme intel·ligent. Ja saben que no té res a veure amb la formació acadèmica dels turistes que venen ací a les nostres platges, sinó en aquesta aplicació de les noves tecnologies per a que nosaltres, des d'un simple mòbil, tinguem tota la informació que es puguem imaginar sobre aquesta destinació turística, com pugui ser la platja de Gandia o altres platges de la resta de la comarca de la Safor,
tinguem tota la informació des de la nostra casa abans quan comencem des del minut zero, quan comencem a programar les nostres vacances. Així és que, clar, la Safor Valldigna no es podia quedar enrere en aquesta carrera de cara a l'aplicació de les noves tecnologies. No res més. Demà més, així al magazín de Telesafor. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que any darrere any siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacan novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la barraca fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la barraca fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per a aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.